volem una substitució, evidentment, progressiva dels vehicles a València cap al vehicle elèctric. En aquest sentit, pensem que l'Ajuntament de València és el primer que nosaltres volem que doni exemple i en aquest sentit la primera que farem és la substitució progressiva de tots els cotxes oficials a banda de la seva reducció. Ens pareix important mediambientalment que tot el centre de la ciutat especialment tinga els contenidors soterrats progressivament també i ens pareix també molt important la necessitat de que com a mínim la ciutat tinga 100.000 arbres nous. Jo sé que d'això s'han fet moltes promeses, però la realitat és que aquestes promeses, després d'estar governant 20 anys, moltes vegades tenen poca credibilitat. I és clarament apostem per la reducció de la pressió a l'Horta de València. La pressió ens pareix excessiva i la revisió que s'ha fet del Pla General d'Ordenació Urbana suposa la destrucció d'uns espais d'horta que des del nostre punt de vista d'un paisatge que és un paisatge i un patrimoni dels valencians que no necessita la ciutat per a créixer. Hi ha espais per a rehabilitar al voltant de 90.000 vivendes que estan buides a València en aquests moments. N'hi ha espais ja en els actuals solars dins de la ciutat que aproximadament hi ha espai per a 40.000 vivendes més i per tant tenim molts anys per davant sense necessitat de destruir l'horta. Nosaltres volem que l'Albufera sigui una reserva de la biosfera i nosaltres recolzem clarament aquesta iniciativa quan se puguen haver complit clarament tots els tràmits previs que tenen que fer-se sobre això. I per últim volia reivindicar que les dues fites més importants en la història recent de l'Albufera han sigut fites que s'han produït per decisions de govern socialista.